Moltíssimes gràcies. Moltíssimes, infinites gràcies. A veure, hi ha una cançó, vaig estar molts anys treballant amb l'Ovidi Montllor i em va dedicar una cançó que diu "Què et sembla, Toti?". La primera estrofa diu, a veure si la puc dir sense emocionar-me, "Què et sembla si tornàvem cap a casa? Per més que ens esforcem, no ens torna l'eco. Sense ell, se'ns va morint el fet de viure. A mi, la veu, i a tu, els dits de la música. Poca aventura, amic, en l'aventura de ser-ne conseqüents i esperar l'eco". Doncs bé, això és una mostra de l'eco que torna quan no, i sobretot que és molt benvingut quan ni l'esperem ni pensem en ell. Moltíssimes gràcies, molt bons amics. Gràcies a tots.